Fitel Network us ofereix aquesta notícia. Es presenta a Lloret de Mar l'inici del rodatge del documental Adler, dentista enamorat de la Costa Brava, sobre la trajectòria del doctor Ernest Adler, pioner en la teràpia neurofocal dental i gran aficionat al cinema. Ernest Adler, un jove d'origen sudeta, avui Txèquia, va arribar a Lloret de Mar a final dels anys 1920. Impactat per la bellesa de la natura i del mar, es va enamorar de l'entorn lloretenc, convertint-lo en la seva llar fins a la seva mort el 1996. En l'acte hi van intervenir el productor Isidor Llorca, el guionista i director Ramon Vilaró i l'actor Josep Maria Alejandre, que recrearà la figura del popular doctor Adler. Sempre que s'ha parlat aquí a Lloret del doctor Adler, tothom l'ha relacionat amb Lobos de la Costa Brava i, en fi, tota la seva filmografia. Però el doctor Adler és molt més. Nosaltres li hem posat Adler, el dentista enamorat de la Costa Brava. També podíem haver posat enamorat de Lloret, però realment enamorat de la Costa Brava a nivell del món i dels festivals que hi hagin, doncs creiem que és més adequat. Ernest Adler, un lloretenc d'adopció que va ser pioner amb la tècnica neofocal com odontòleg, és el que volem donar a conèixer, sobretot amb aquest aspecte, però també amb tota la seva activitat que va tenir vinculada amb el món del cinema amateur, el seu amor i estimació per al mar i el bon record que va deixar per als lloretencs, perquè el seu gabinet d'odontòleg estava obert tant a rics com a pobres. Això és el que volem explicar amb la figura de l'actor Josep Maria Alexandre, que reencarnarà passatges d'aquest personatge, i sobretot amb el suport i l'estímul del productor Isidor Llorca. Tinc la gran sort de poder participar en aquest projecte que comença en Rescat Films i Arlet Films, dedicat al doctor Adler, una persona molt estimada a Lloret de Mar i que els seus coneixements sobre l'odontologia neurofocal ha fet que moltíssima gent doncs, hagi curat malalties que eren impensables que es curessin d'una altra manera si no hagués sigut per la seva intervenció. L'amor d'aquesta persona pel cinema, per Lloret i per la seva feina, doncs fa que per mi sigui un repte i al mateix temps un honor molt gran poder reviure'l, encara que sigui només uns instants, i amb aquest documental. Un documental que esperem que tingui un llarg recorregut per festivals, que la gent de Lloret pugui veure i aplaudir, perquè és una iniciativa que crec que val molt la pena tenir-la en compte. L'alcalde de Lloret, Albert Robert, també va assistir a l'acte que es va celebrar a la terrassa de l'hotel Roger de Flor amb el mar de fons, aquell mediterrani que tant va encantar el doctor Adler. El documental és una coproducció de Rescat Films i Arlet Films i està prevista la seva estrena abans de final d'any, dintre de la programació de Lloret de Mar, capital de la cultura catalana.